Bon dia, bailets i bailetes, subscriptors i subscriptores de Frodo Bombón. Bé, avui us vinc a explicar la tercera historieta, que aquesta historieta no és ben bé una historieta, sinó és més aviat una anècdota. La qüestió és que jo aquest any he anat a Londres amb els companys del col·le. Bueno, del col·le ja no tant, però perquè tota la vida li hem dit col·le. Però la qüestió és que jo he fet primer debat. I, bueno, si us hagués explicat tot el viatge m'estaria fent un vídeo de 20 minuts, mitja hora, i no vull això. Per tant, us explicaré una anècdota, per mi la més divertida o una de les més divertides del viatge. I la qüestió és que, bueno, no me'n recordo quin dia era, vale? Perquè vam estar una setmaneta, més o menys. Bueno, doncs un dia d'aquesta setmaneta, jo, bueno, doncs ja estàvem a la nit, vale? Al quarto i això, doncs xerrant abans d'anar a dormir, tal Pasqual. I la qüestió és que jo vaig anar al lavabo, perquè tenia unes necessitats majors que fer i necessitava fer. Bueno, per començar, la porta del lavabo era una merda, perquè no tenia ja ni pastilla. Crec recordar, i si no, diria que no en tenia. Bueno, la qüestió és que jo vaig fer el que tenia que fer, vale? Tothom crec que ho entén, aigües majors, vale? Bueno, i la qüestió va ser que allò va sortir molt gran. O sigui, allò semblava un Diplodocus, vale? Tal qual, semblava un Diplodocus. I llavors, bueno, doncs vaig pensar, bueno, no passa res, estiro la cadena del vàter i això s'ho em passa, sí, els collons. Total, que no se'm passava el Diplodocus, vale? Diguem-lo així. I pues bueno, jo me vaig començar a espantar, vale? Perquè cony, no se'm passava, havia embossat el vàter i com que cridar els profes, pues com que feia vergonya. Llavors, què vaig fer? Allí a la pica teníem uns gots de vidre, vale? Que ens havien deixat els de l'últim. I pues jo vaig agafar-lo i vaig agafar l'aixeta i anava omplint gots i anava tirant al vàter. Perquè què passa amb això? Que si tu li tires més aigua de la que té el vàter, l'aigua aquesta s'acumula en una part del darrere del vàter i això fa que quan tu estiris de la cadena tingui més potència i també s'estigui més rato per treure el que hagis de treure del vàter. Ho vaig fer un cop tirant-li 6 gots d'aigua. Vaig estirar de la cadena i res. Després ho vaig fer amb 10 gots, igual, res. Finalment ho vaig fer amb 18 gots d'aigua i tampoc se'm passava. I allí ja m'estava començant a collonar de veritat m'estava començant a collonar. Fins i tot els hi vaig ensenyar als meus amics de l'habitació i ells estaven flipant, volguent dir com cony has pogut treure això del teu cos, perquè us ho dic en sèrio que jo mateix me vaig quedar flipant amb l'enorme que era, en sèrio, era enorme. Bueno, llavors nosaltres quan anàvem a algun lloc o alguna cosa acostumàvem a comprar una botelleta d'aigua i aquesta botelleta d'aigua va donar la casualitat que estava al lavabo i que estava buida. I què vaig fer? Vaig agafar la botelleta d'aigua, vale? Em veieu a mi amb la botelleta d'aigua al lavabo, vaig anar a la merda i la vaig partir en dos amb la botelleta d'aigua, perquè jo amb això amb la mà és que jo no ho toco ni de conya. I vaig partir el Diplodocus en dos, vaig estirar de la cadena i se va passar. Jo, bien! Estava superfeliç, supercontent. Què va passar? Que la d'aixonses, la botelleta, es va quedar plena de merda. I clar, a mi em feia angúnia. I vaig llançar-la en una paperera que hi havia al lavabo, però la paret es va tacar una miqueta de merda. O sigui, va quedar tot fet una merda, però és que literal, vale? I a part, després, doncs vam com aixafar la porta, perquè és que veies la porta que feia així, bum! En plan, que si tu obres la porta normal, doncs no, allí tu obries la porta
I la porta se n'anava a 3 metres. Vull dir, és que... I no ho van fer expressament, i jo tampoc ho vaig fer expressament, són coses que passen de la vida. Però, hòstia, quin fart de riure, En un moment jo ho vaig passar malament, però és que després vam estar tota la nit, però literal, tota la nit rient, però hòstia, quin fart de riures. Els acudits que van sortir d'allà. Això millor que no us ho expliqui perquè ja farà una mica d'angonieta. Però en sèrio, va ser... És que hauria d'haver ficat una foto, però és que no la tinc i millor que no la fiqui. Però, en sèrio, espero que no us passi mai aquesta situació perquè és molt vergonyosa i no fa gaire... No és gaire bo de veure. Així que, bueno, espero que us hagi agradat molt. Ja sabeu que ens veiem en els pròxims vídeos i espero que sigueu molt feliços en el dia d'avui i en tot l'estiu. Adeu-siau! Us estimo!